L'Església, l'Ajuntament i la Generalitat han inaugurat a la Basílica de la Mare de Déu dels Desemparats una placa commemorativa de la visita del Papa a la ciutat, una ocasió que els periodistes d'esta casa no podíem desaprofitar per tornar a preguntar pel cost que la trobada a les famílies va suposar per a tots els valencians. I més de 2 anys i mig després de contínues preguntes, el Consell segueix sense donar explicacions. Si no, escolten com Castellano tira pilotes fora a la nostra interpel·lació. El quinto encontre de les famílies en València suposava un dels actes a nivell internacional i mundial més importants dels últims anys i crec que tots tenen que estar tremendament orgullosos. Però donada aquesta repercussió, el valencià no pot saber que va ser. Jo crec que s'ha donat ja explicacions a aquest respecte i crec que en un dia com avui el que han de destacar és la importància de l'acte. Moltes gràcies. No sabem a qui haurà donat les explicacions Castellano, però públicament ni ell ni cap membre del seu govern ho han fet mai.